En arribar a l'institut, la meva classe preferida era plàstica i va ser allí on començaré els meus dibuixos de tinta, que podeu veure aquí. De mica en mica vaig aficionar-me en la fotografia i cada volta que anava pel carrer intentava representar allò que veia de manera artística. I tot això ha continuat fins avui. Amb això ja acabo i us deixo gaudir totes i a totes les exposicions. Moltes gràcies de nou per estar ací. Bueno, ara alguns companys i companyes d'Adriana que han estat assajant estos dies amb Pere Ferrer, que ha sigut molt amable perquè ens ha ajudat molt amb els poemes d'Ovidi Montllor, es llegiran per a Adriana i per a continuar celebrant aquesta vesprada tan bonica. Gràcies. Vale, pues la primera persona que llegirà és Rosa del Sorts. Homenatge a Teresa. Com un record d'infantesa, sempre recordarà la Teresa, ballant el vals. Potser fou l'últim fet amb algú que estimés, abans que un bombardeig la tornés boja. Tots els xiquets la seguien i en un sol hora apartat ens instruïem al seu voltant. Mig descabellonada, ens mostrava les cuisses i ens donava lliçons d'anatomia. Ella ens va dir d'on veníem i que els reis de l'Orient no existien, ni llops, ni esperit. Ens parlava de l'amor, com la cosa més bonica i preciosa, sense pecats. Ens ensenyava a ballar, a cantar i a estimar. D'això ja era la que més en sabia. Amb una floreta al cap i un mocador negre al coll, i faldes llargues i un cigarret. Va ser la riota dels grans i la mestra més volguda dels infants. Ara de gran comprenc tot el que per tu sent i et llanço un homenatge als quatre vents. Com un record d'infantesa, sempre et recordaré, Teresa, ballant el vals. I ara, Kiko Senat. Opa! Visc el que veig. Senzillament, la veig quan la puc veure. Senzillament parlem si en té ganes. Senzillament pugem al pis de tant en tant. Senzillament fem l'amor donant-se'n millor. Senzillament diem que ens estimem. Senzillament després haig de veure com marxa. Senzillament em quedo molt sol com cada nit. Senzillament demà em diu que va amb un altre. Senzillament passeja tot sol per Barcelona. Senzillament un dia que al millor no pense. Senzillament la veig i passa el de sempre. Senzillament la veig i pot ser que no passa. Senzillament la veig i això algun cop és prou. I tot entre ella i jo passa senzillament. Senzillament tinc ràbia de no veure-la sempre. Senzillament voldria ser el seu preferit. Senzillament l'estime, com jo mai he estimat. Senzillament em menja els llençols d'enyorança. Senzillament un dia potser s'acabarà. Senzillament no sé després què passarà. I ara, Estefania Ospina. A la sortida del sol. A la sortida del sol, t'esperaré. Allò on tu saps que t'espere, a lo darrer. I amb un farcell a l'esquena de cadascú, marxarem amb el que és nostre, tot al damunt. Potser triguem més o menys, això no es cau. L'important és aconseguir-ho fent en renou. Un cop tot aconseguit, no pararem. Doncs convé mirar coses o ens morirem. Allò on tu i jo serem com tants i tants. Un país només d'humans, no hi ha gegants. Allà arribarem de nit i sense llit. Però tu no t'amoïnes, recorda't bé.
Doncs l'endemà, a la sortida del sol, t'esperaré. Marta Arnau. Els dimonis. A l'escola vaig aprendre a mai no fer pactes amb ni un dimoni. Són una raça dolenta que prometen molt i mai no solten res. Són lladres, saben que tenen poder i a mi el fer i desfer els resulta molt fàcil. Volen convèncer el món que el seu regne és millor i així poder tenir més forces. El dimoni és molt ric i us tractarà d'amic. Això és un vici antic. Per a ells treure profit. S'apareixen en mil formes, gasten mil paraules per veure si et guanyen. Em prometen millor vida, plaer sense mida, llibertat, pansida, punyetes. Diuen que volen salvar-nos, per així apartar-nos del recte camí. I aquells que els fan cas per quatre sous de res, s'embruten bé les mans, indignes. El dimoni és molt ric i us tractarà d'amic. Això és un vici antic, per a ells treure profit. De dimonis es ple el món, que gasten amb tothom el parlamentarisme. No es treu res en raonant, ni tampoc esperant. Mai res no et donaran, ens saben. Arma't amb un bon garrot, una espasa o un roc, o allò primer que et trobes. I per l'ànima salvar, quan et vulguen parlar, no et facis esperar, trompada. Els dimonis que us dic no són pas vells ni antics. Ric, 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 ric. No vull dir noms. No, no diré noms.